Avui al Vallès Educa... Iniciem el programa apropant-nos a l'Institut Arnau Cadell de Sant Cugat per conèixer com el seu projecte d'hort escolar millora els resultats acadèmics. Anirem fins a Barberà del Vallès per visitar l'escola Pablo Picasso i assistir a un taller sobre primers auxilis i com actuar davant d'accidents. I tancarem el programa a l'escola Joan Sampere i Torres per conèixer el seu programa educatiu de centre i per felicitar-los, ja que fa poc van celebrar els seus 104 anys d'història. Comencem! Iniciem el programa d'avui per conèixer una nova experiència educativa on treballar en un projecte comporta uns bons resultats. Per fer-ho, ens apropem a l'Institut Arnau Cadell de Sant Cugat, on alumnes de quart d'ESO realitzen un projecte d'hort escolar per treballar les matèries de forma transversal. Nosaltres tenim un projecte específic a quart d'ESO, un projecte que està adreçat sobretot a alumnat que, podríem dir, les seves peculiaritats no permetrien que dintre d'una escolarització normal o d'un quart més curricular doncs poguéssim arribar a l'objectiu final, que és aconseguir l'acreditació de l'ESO i, per tant, continuar amb estudis posteriors. Fan el quart adaptat a poder fer cicles formatius, o sigui, són mirar una mica de les competències bàsiques d'aquests nois per poder continuar amb un cicle formatiu i poder, diguem, sortir amb un graduat i amb èxit. Llavors va sortir la necessitat de poder motivar més aquests alumnes, de que veiessin més el sentit del que estan fent. Podríem dir que hi ha dos models o dos estils molt diferents dintre del que seria tot el seu temps que estan amb nosaltres al centre. Per una banda, el que tenim són tres àmbits: un àmbit lingüístic-social, un àmbit tecnocientífic i un àmbit pràctic. Llavors, amb les classes més convencionals dins de l'aula, el que fan són instruments molt clars i amb una visualització molt clara de que puguin servir per resoldre situacions pràctiques posteriors. I les dues darreres hores de cada dia lectiu les dediquem a l'hort escolar. Aquest és el marc general del projecte. Les dues darreres hores de classe es dediquen al projecte de l'hort. És a dir, fan que l'hort creixi, venen el producte de l'hort, i a la vegada han constituït una cooperativa escolar al voltant de la qual gira tota l'activitat de l'hort escolar. Aquest treball pràctic té, podríem dir, dos punts d'unió. Per una banda, és que el grup es constitueix com una cooperativa i tenen un treball, una producció real, que és amb un hort ecològic, i per tant, podríem dir, entenen el que és el coneixement des d'un àmbit molt més pràctic. El projecte d'hort escolar a l'Institut Arnau Cadell s'ha convertit en l'eix per a que els alumnes de quart d'ESO que participen adquireixin les competències necessàries per assolir el títol. I és que encara que sembli estrany, fer un hort dona la possibilitat de treballar totes les àrees curriculars, com són les matemàtiques, la tecnologia o la part lingüística, fent aquests ensenyaments més útils a ull del jove i millorant el seu rendiment. Vam observar que les classes tradicionals d'una hora, d'una assignatura i d'una altra no funcionaven. Els resultats acadèmics no eren bons, teníem problemes de disciplina constantment i per tant vam decidir que hi havia una necessitat imperiosa d'endegar un projecte, una altra manera de fer les coses. L'hort una miqueta és l'excusa, o sigui, és el leitmotiv, no? Però l'hort és el que ha de donar, diguem, també sentit a totes les activitats que treballem, i les activitats en realitat són l'eina que utilitzem per treballar les competències que ens interessen al final. Nosaltres quan treballem un hort i hem de pensar, quan plantem, el primer que fem és, vull dir, hem de calcular una superfície, no? Llavors, clar, des del sistema de mesurament fins al càlcul de la superfície, doncs tens aquí conceptes o continguts matemàtics que pots treballar. Des del punt de vista tecnològic s'està muntant tot el sistema de reg. Clar, en tot el sistema de reg has de treballar conceptes com són la pressió, com és el cabal, etc. No? Des del punt de vista lingüístic, la comunicació que ells estableixen en el moment de vendre tots aquests productes, doncs no surt espontàniament, sinó que hi ha un treball previ a l'aula. No és difícil tractar diferents continguts. I és més, jo diria que van sortint sols i al final tenim una constatació que per nosaltres és molt important, que són els resultats aquests que es fan globals de competències bàsiques. No? Li veiem punts molt positius perquè veiem que l'alumnat pot aprendre igual i a sobre pot aprendre d'una manera molt més significativa per ell.
Gràcies a la posada en marxa d'aquest projecte, tant els alumnes com els docents que hi participen estan creant una unió que els ajuda a tirar la feina cap endavant. A més, la seva sensació és d'orgull davant els bons resultats que s'estan produint, tant a nivell dels resultats educatius com de la producció del propi hort. Hem aconseguit que aquest quart A sigui som, és a dir, som nosaltres, som un grup, som aquests que fem això, que anem a programar això, que som aquests, tant per part de professorat com d'alumnes. I llavors, com que el professorat també se sent un grup que té un objectiu molt clar i molt concret, ho sap transmetre molt bé a l'alumnat. Llavors, els alumnes són molt importants, és a dir, ells se senten importants, que allò que fan té molta rellevància, tant pel professorat com per aquella cosa que es veu visible a través de l'institut. Un aspecte molt important d'aquest projecte és que tot el professorat que forma part d'aquest projecte és voluntari. I és un grup reduït de professors. Els que fem això som un grup reduït de professors que vam voler ser-hi. Som 6 professors que fem més d'una assignatura. Jo faig anglès i castellà i també faig projecte de l'hort. I entre tots 6 tirem endavant aquest projecte. Per nosaltres ha sigut molt motivador perquè veiem uns resultats molt palpables. Ens sentim contentíssims, és a dir, ens sentim realment orgullosos de fer, o sigui, de satisfer una mica l'expectativa que pot tenir l'alumne, no? És a dir, jo crec que la nostra obligació no és només fer una escolarització, sinó fer una escolarització que sigui gratificant pels alumnes. I des del primer dia avui jo havia, per exemple, notat un canvi. Els primers dies estaven, vaya rollo, bajar al huerto, però ara que ja, per exemple, han venut alguns dels productes que han cultivat ells, que se senten importants, que veuen, per exemple, el centre que s'ha anunciat, que ve la tele a filmar-los, jo crec que estan molt engrescats. L'Institut Arnau Cadell forma part de la xarxa d'escoles verdes de Catalunya i ja porta temps amb una línia d'implementar les qüestions del medi ambient al seu projecte educatiu de centre. Però la sostenibilitat i la cura del medi ambient són una bona eina per crear projectes educatius? Sens dubte, sens dubte. Transversalment, el tema de la sostenibilitat és fonamental i aquí es treballa la sostenibilitat des del punt de vista alimentari, des del punt de vista de la sobirania alimentària, en quant a l'utilització de productes de proximitat i en quant a la qualitat d'aquests productes. Això, de fet, va estar possible perquè hem rebut un important ajut de l'Ajuntament en quant a l'elaboració de l'hort. Dona molt de sí com a tema transversal, és molt adient, però és que jo crec que els temes de medi ambient ens hauríem de prendre amb molta seriositat i ser quasi tema obligatori, tal com va el planeta i com van les coses, jo crec que és molt, molt important. De fet, ja hem començat nosaltres a anar per aquesta línia, no? I nosaltres tenim una col·laboració molt estreta amb una ONG que es diu Justícia Alimentària, que ens està aportant material per treballar les classes, unitats didàctiques, per treballar tot el tema aquest de la sostenibilitat i de la justícia alimentària. Ja hem començat a treballar el currículum del grup, a treballar aquest aspecte, aquests temes. Vam treballar amb sobirania alimentària també, jo feia la part de biosalut, i tot l'aspecte que treballàvem era l'alimentació, però també en funció de la salut pròpia, no? Llavors això, ells ho vivien perquè, clar, és una cosa que per ells és bàsica, és a dir, no estàs parlant d'una cosa externa, sinó que passava per ells mateixos, i a part de la problemàtica teva de com ens alimentem, és a dir, si els altres es poden alimentar, com s'alimenta el món, en quina societat vivim, si tothom té aquest dret a l'alimentació, arriba. Ens acomiadem dels alumnes i professors de l'Institut Arnau Cadell, desitjant que la collita, tant educativa com de productes de l'hort, segueixi excel·lent. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu.
Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Reportatge, anirem a l'escola Pablo Picasso de Barberà del Vallès per rebre una xerrada sobre primers auxilis amb els alumnes de 6è. Aquesta activitat està impulsada des de la Diputació de Barcelona per tal de donar una informació molt útil als nens i nenes. Jo soc Lídia, aquest és Aurelio, ja el coneixeu, Soc infermera i venim de la Diputació de Barcelona, doncs per fer un taller, com diu el nom, de primers auxilis i autoprotecció. Des de l'Ajuntament, com cada any, doncs, ens van oferint diferents activitats tallers i veient aquest tipus de taller que podia ser molt aprofitós de cara al nostre treball que fem amb els nanos i un input més i molt productiu per ells, doncs, vam decidir d'engegar, veure i intentar mantenir amb el temps. L'objectiu principal, doncs, que els nens puguin conèixer el que és l'autoprotecció, no només el que significa la paraula, encara que ella mateixa ho diu, però que sàpiguen les conseqüències de el que genera, no?, de tota l'autoprotecció. A més de que s'hi troben un moment d'emergència o de primers auxilis, que sàpiguen bàsicament els primers conceptes i sàpiguen resoldre, encara que només sigui 112, a aquella situació. A menys, conèixer per no espantar-se i poder resoldre-ho. És necessari que mentre els nanos estan a l'escola i passen coses també, com en el dia a dia, doncs que ells puguin reaccionar bé i com a mínim buscar ajuda, ja sigui via adult o sàpiga què fer amb el company en aquell moment determinat, fins que ve alguna persona i podem estar per al nano en qüestió. Tractem ferides, tractem cremades, traumatismes, fractures i convulsions. Són uns tres bàsics a l'hora pràctica de poder saber què fer. I sobretot el pas, el protegir, avisar i socórrer, que és molt bàsic per poder dur a terme les altres accions. És l'ABC, No hem d'anar a fer una altra ajuda si no fem primer el pas, No hem d'anar a socórrer abans del pas, d'acord? Sobretot que quedi clar. Tot i que ho pugui semblar, l'edat dels infants no és un inconvenient. Tot el contrari, la idea de començar amb aquest tipus de formació a la primària té la intenció d'assentar una bona base i donar recursos als alumnes per a multitud de situacions amb les que es poden trobar en el seu dia a dia. Jo vull ajudar-la. Sí, conec a la persona, vaig cap allà i l'aviso: ei, Rebeca, vull ajudar-te, ¿vale? Ja sé que no me contestaràs, però jo sí que vull ajudar-te. Per què l'avisem? Perquè en aquell moment, posa-te, carinyo, perquè en aquell moment ella es troba amb una angoixa i subjectar algú és algo que a nosaltres ens pot donar agressió i podem fer l'efecte contrari i llavors no el podrem ajudar. A la primària té cabuda tot aquest tipus d'activitat perquè als nanos cada cop se'ls dona més autonomia. Ells també han de ser més autònoms. Des de ben petits han de saber que no només se'ls pot passar al carrer, sinó que fins i tot a casa seva. Per què no iniciar? Hi ha un protocol de saber com actuar, què haig de fer perquè no em passi i, sobretot, prevenir. Prevenir de cara al dia a dia d'ells, perquè els nanos són molt moguts. Són molt moguts, poden passar moltes coses i intentar donar aquesta situació de calma i saber què fer i reflexionar. Sempre ha passat que els nens, contra més veure informació que els hi pertoqui per l'edat, però el no conèixer les coses és quan poden tenir por i poden no sorgir. Jo crec que a primària ja tenen certs conceptes que poden arribar-ho a fer, ja són conscients, no són bebès de guarderia, per tant, es poden resoldre una situació favorablement. La xerrada és interessant i profitosa, jo crec que també, perquè justament l'altre dia vam tenir una anècdota i els hi vam posar les vacunes el divendres passat. I una nena, després d'haver-la vacunat i així, es va desmaiar. I, bueno, clar, ells van venir corrents a buscar-me'n a mi. I justament jo els hi vaig explicar el que s'havia de fer. Per tant,
avui ho han tornat a recordar i li deien a Lídia, oh sí, és veritat, perquè mira el que ens va passar, veus, si us haguessin sabut. Poder, potser els pares des de nens petits doncs no ho fem perquè sempre els protegim, no? Com a pares i no penses en que pot passar això, pot passar l'altre per explicar-li abans. A vegades passa un succés a casa i arrel d'allà doncs dius, hòstia, doncs li has de dir al nen que s'aprengui el meu número de mòbil, que sàpiga trucar al 112, els deixem amb avis, els deixem, et pot passar qualsevol succés i sí que hi ha desconeixença, per tant, tant de petits com d'adults. Mitjançant les explicacions teòriques, les experiències pràctiques i el material didàctic, els alumnes aprenen diverses tècniques de primers auxilis. La mateixa cama del braç li posaré amb el peu recolzat. D'aquesta manera, si li agafo entre les espatlles i la cadera, faig up, i ja la tinc. Però també trenquen amb certs mites que estan molt estesos. Això també permet que l'aprenentatge arribi fins a les famílies. Serveix moltíssim per corregir els mals hàbits o les, com es diuen, els costums familiars. Doncs posa't pasta de dents a la cremada, doncs dona copets quan s'està ennuegant. Serveix molt per treure aquests conceptes, però que a més ajuden a casa, perquè tenim també un material a part a la nostra pàgina web de material complementari i jo convido els nens que mirin aquest material amb els pares a casa. Una de les situacions que més es pot donar en una escola, a banda dels talls que es fan al pati, és lo de la sang al nas. Tenim un nen aquí a l'escola que bueno, li sangna el nas, està aquí a aquesta classe cinquè. I tothom, oh, cap allà, la brama així, el que tu dius, els mites, no. S'ha de posar l'esquena recta, mirar i tapar, igual que ens ha dit la Lídia, això també ho expliquem. Quan tu t'hi veus en la situació, en el moment de la situació, tu els hi expliques. Però clar, que vingui una persona experta, els hi expliqui, els hi faci les demostracions, els hi posis el vídeo i tot, doncs, ha sigut meravellós i sí que ho explicaran a casa, segur. Positiu i necessari per el dia a dia que tenen els nanos avui dia, que es mouen, que no paren, que es troben amb un munt de situacions i competencial total pels nanos, és el dia a dia d'ells, molt necessari. Un cop acabada la xerrada, els alumnes marxen amb nous conceptes sobre com poden ajudar en cas que algú ho necessiti i sabent que el primer de tot és la prevenció i l'autoprotecció. Tanquem el programa d'avui apropant-nos a l'escola Joan Sampere i Torres a les Franqueses del Vallès. I ho fem perquè volem felicitar a tota la seva comunitat educativa que a principis d'any van celebrar el seu 104 aniversari. I en aquests 104 anys d'història, els docents mai han deixat de tenir en ment la innovació educativa. El senyor Joan Sampere i Torres era un senyor que vivia aquí a les Franqueses. Ell era el segon d'una família, el segon germà d'una família, i se'n va anar a fer fortuna. Amb la fortuna va venir aquí les Franqueses i va construir l'Ajuntament, que és d'estil modernista, i allà dintre va voler fer una escola que reunís tots els pobles d'aquí les Franqueses. I el que va fer va ser reunir la canalla dels diferents quatre pobles en una sola escola. Tot el que és el bagatge d'una escola, d'una família, et condiciona i sobretot, en aquest cas, et condiciona positivament, doncs s'han viscut molts moments, no? Ja no a nivell, no només educatiu, sinó a nivell de vivència, de relació social, no? I això sempre està molt present en tot el que fem. Per una banda, és una escola que és l'escola del municipi, on tothom sap quin és el Joan Sampere, sap com és aquesta escola. El que passa és que, per una altra banda, també té molt pes de molts anys, de moltes rutines, de moltes coses que la gent pensa que era així. Jo, quan vaig arribar aquí, una mica semblava que era així, però un cop hi ets a dins, jo ja porto uns 10 anys al Joan Sampere i veus que és una escola superviva, superdinàmica. Per què hem innovat? Per què hem dit tradició innovadora? Perquè hem guardat costums, maneres de fer de l'escola, però innovant-les, actualitzant-les segons la societat ens ha anat canviant. No és el mateix la canalla que tenim ara que la canalla que teníem fa 10 anys, ni tampoc la societat que els envolta, no? Llavors ens veiem obligats a donar resposta en els nous infants que tenim cada any, no?, a l'escola. Llavors hem d'innovar per canviar coses, per poder millorar.
El projecte educatiu actual de l'Escola Joan Sampere es construeix a través de projectes i ambients. L'objectiu és situar l'alumne com a protagonista del seu aprenentatge i que el treball entre els nens i nenes de l'escola sigui cooperatiu, on el diàleg sigui una eina per extreure millor els aprenentatges. El nostre projecte educatiu està basat bàsicament en poder treballar amb la canalla, que siguin molt autònoms, que els agradi, que els entusiasmi, que siguin motivats pel treball. Llavors el que fem nosaltres els mestres és constantment buscar metodologies noves, activitats, i bueno, ara estem en l'època de projectes, que projectes n'hi ha hagut tota la vida, el que passa que és la metodologia, la manera d'encarar-los, d'enfocar-los a la canalla. El fet de treballar per ambients de joc, per nosaltres també és un dels projectes primordials que hi ha ara mateix a l'escola, perquè és un projecte on els nens són els que construeixen el seu joc, el seu raonament, el seu moment. És un moment de joc compartit, és un moment on poden moure's lliurement. El mestre en l'espai on estiguin, a l'ambient on estiguin, únicament és un referent. Sempre intentem treballar per projectes. Llavors, encara que tinguem unes hores estipulades de cada assignatura, treballem per projectes. Per tant, doncs, dins de lo que és el projecte, integrem totes les àrees i tots els coneixements. Fins ara potser l'educació tenia una visió molt més de que era el mestre qui feia ensenyar, i ara és l'alumne qui ha de saber aprendre, no? És la mirada del nen. Nosaltres els hem de donar els contextos necessaris, les eines, els ambients necessaris perquè els nens aprenguin. Per suposat que amb la nostra ajuda i l'ajuda de la xarxa, no?, en general. Un dels racons que més ens ha cridat l'atenció durant el matí que hem passat a l'Escola Joan Sampere i Torres és el de les matemàtiques. Un espai d'aprenentatge molt especial, ja que s'intenta donar un nou angle a l'aprenentatge d'aquesta matèria, habitualment tan costosa pels nens i nenes. Les matemàtiques més tradicionals, algú fallava que ens va obligar, i per això el tema de la innovació, a repensar noves maneres de fer. Durant aquests últims anys, arrel de que la zona s'està vivint com un canvi a nivell metodològic, a nivell de matemàtiques, doncs ens vam interessar en maneres de fer diferent. I sobretot la part de joc. Tot a partir de material manipulatiu, ja sigui amb els reglets, ja sigui amb material geomètric, el que sigui, perquè quan hi ha aquesta vivenciació de l'aprenentatge, no?, observem que els nens ho entenen molt millor i que el moment aquell, ah, clar, ara ho entenc, no sé què, per què? Perquè ho està tocant o bé amb uns raclets o bé amb el que sigui, i sí que notem que els resultats que estan millorant i que sobretot que ho entenen i que és una cosa per ells que, i a més, que els hi agrada moltíssim. I llavors aquests racons matemàtics van enfocats molt al tocar, al crear el concepte, al elaborar el concepte, no només amb material elaborat per nosaltres, amb material quotidià, amb el meu jo, amb el meu cos, i considerem que és necessari treballar-ho d'aquesta manera perquè és quan estem arribant més a l'alumne. Va molt bé perquè l'alumne ho raona i pot ser que un arribi a un resultat d'una manera i l'altre d'una altra. Què fem? Surten a la pissarra, expliquen com he arribat jo a aquest resultat i tu per què ho has fet d'aquesta altra manera? Que vegin que hi ha moltes maneres de fer. El raonament de la canalla fa que es vagi despertant, que tinguin interès, que es motivin. Agrada molt, els hi agrada molt. Un dels projectes singulars que impulsen els docents de l'escola és el Molt a dir. Sessions on es busca l'aprenentatge grupal i que ha de ser un instrument de comunicació i interacció entre alumnes i mestres. A més, es busca treballar competencialment la comunicació oral i les emocions. A l'escola, quan fem treballs, el que fan la canalla és presentar-se i fer una presentació davant de tota la classe i compartien els projectes que feien, els treballs. A vegades eren petites redaccions, vivències, excursions. I d'aquí va sortir la necessitat de, i si ho expliquem als altres companys? I si ho parlem als petits? I vam dir, ei, per què no? Va, fem alguna cosa que es puguin comunicar i que puguin dir moltes coses. I com van dir moltes coses, vam dir, doncs mira, ja tenim el títol, Molt a dir. El tema de la comunicació oral
és vital, vivim en una societat d'informació, llavors és principal que els nens informin i siguin bons informadors, no? Però a part, la base és que quan un alumne sap explicar alguna cosa és quan realment ho té interioritzat. I aquesta és la base d'aquest projecte. Llavors, el tema de les exposicions orals són presents a les aules i el Molt a Dir és com un recull per mostrar a la resta el que s'ha estat treballant. Què passa? Que un examen és escrit, un treball l'estic redactant, un dossier l'estic elaborant, però mai acabava donant-li el punt de vista de la meva expressió, de com l'he viscut, què he après. Llavors, clar, donant-li el punt positiu o el salt a fer la part d'expressió oral, de comunicació oral, de compartir amb els meus companys, acabo interioritzant de vegades moltes coses de les que jo he treballat. A vegades la llengua oral te l'acabes deixant una mica perquè, bueno, doncs el dia a dia et porta altres coses i a vegades no li dones la importància que té i nosaltres ens hem vist i es veu en el dia a dia que una persona ha de saber comunicar, ha de saber expressar-se, ha de saber, depèn de l'entorn que estigui, saber el registre que ha d'utilitzar. Llavors, amb el Molt a Dir treballem tot això. Cada cop més ens trobem que per què no un nen de 4 anys pot aprendre d'un nen de 3 o un nen de 3 o un nen de 5. I llavors doncs fem molts projectes relacionats amb això, no? Els padrins lectors, el tema del Molt a Dir que es barregen, el tema dels ambients de joc, etc. Bueno, és una oportunitat de viure mesclats per aprendre uns als altres. L'últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.